Avui us vinc a explicar la història de Sant Jordi. Fa molt i molt de temps, en un petit poble de Catalunya, amb uns boscos molt frondosos i molts animals, estaven celebrant una festa quan de sobte va passar pel cel un gran drac. Tot seguit, després el drac es va menjar tots els animals i va destruir tots els boscos. Després el rei i tots els habitants van decidir que cada dia li donarien una noia jove com ofrenda. La primera noia va tindre que ser la princesa. Ningú volia que se la mengés el drac, perquè tots l'estimaven molt, però això ho va decidir la sort. La princesa va tindre que afrontar el seu destí. Mentre arribava a veure el drac, que estava dormit, quan va arribar, de sobte el drac es va despertar i del fum va sortir Sant Jordi, que durant una llarga batalla amb el drac va acabar derrotant-lo i va fer una ferida d'on va sortir un llac de sang amb una gran i bonica rosa. I la princesa li va preguntar: "I tu qui ets?" I ell va dir agafant la rosa: "Jo sóc Sant Jordi i et dono aquesta rosa que significa la llibertat i l'amor." I així és com acaba la història de Sant Jordi.